gràcies, senyora alcaldessa. Bé, en principi, això en el que a mi respecta, intentaré i faig propòsit d'esmena de no interrompre. Vaig intentar no interrompre ja mai més a ningú. Però de tota manera també volia comentar-li que el cedir un tercer torn no va supeditat a que ens portem bé o mal. No. Perquè l'assumpte és molt més important del que pareix per a tindre els torns que facin falta. Que quan menys millor, però bé, ahí està. Té raó, senyor Esteve, i per això l'ha donat. Gràcies. En quant al tema de les beques, que havíem comentat, simplement és sensibilitat per part de l'equip de govern. No es tracta de... Jo també, vostè ha comentat el que es comenta en les comissions i el que s'ha dit en anteriors plens i tal, i jo comento altra vegada, el que jo comento sempre. És qüestió de sensibilitat. No seguir consignes, és a dir, no tirar-se tampoc els traç bruts de que si vostès no ho feren o supeditaren a l'ICIO i supeditaren... Això ja ho sabem. Una vegada dit això, perquè tots ne fem de bones, de regulars i de roïns, tenim que buscar una solució, que per això estem, per a gestionar i per a buscar solucions. Si no me fallen... Bueno, això, i que Puçol som tots, evidentment, per això tenim que pensar en tots, en clau de poble, no en clau de partit. Vostès són el govern de Puçol. Cultura baixa. Si no me fallen a mi el valor o emissió que se diu en comptabilitat de 760.000 baixa a 696.000 euros. Si vol, després se ho mira i me contesta. Evidentment, agraïm tenir que pagar la TAMER, és dir, jo volia saber si no paguen la TAMER perquè no paguen aigua. Per tant, si volem ser tots igual, tenim que pagar tots el mateix. I quant abans, millor. Després, perquè evidentment a ells se presta el servei d'eliminació de residus sòlids urbans. Dit això, quasi tots ja són papers, bé, entenc que si no m'ha rebatit cap de les esmenes que he presentat, cap de les propostes que ha presentat en l'esmena, la meva pregunta és, les accepten? Estan d'acord? No? És dir, quan no me les ha rebatit. Després... Senyora Carceller, després, en el seu torn. Sí. A mi, senyora Carceller, a mi me passa el mateix que vostè, que a vegades vull contestar també, però clar, això és el que hi ha, tenim que funcionar així. Ja sap el que passa en l'última comissió també. Dit això, a veure, a la gent en general, el pressupost de Puçol, el pressupost, dit així en llenguatge popular, pràcticament el 80% el peix està venut. I per què dic això? Doncs ho dic perquè entre recursos humans, la partida de recursos humans, que és més del 50% del total del pressupost, entre la partida d'intervenció tresoreria, que és on se contemplen els interessos i amortització dels préstecs municipals, entre l'això d'administració general també, que són els serveis de la mancomunitat, neteja viària, recollida de fem, primes d'assegurances, correu ordinari, pràcticament en això, és dir, diguem, hi ha un percentatge molt elevat. L'altre que queda, i més enguany, en la que està caient, és pecat a minut, és dir, n'hi ha molt poc, de fet, per a inversions hi ha 300.000 euros escassos. Aleshores, crida molt l'atenció, efectivament, la pujada que hem comentat ja per activa i per passiva, sí, del que ha passat en la partida de les aportacions a les societats civils d'Alfinat i Monestirs. Els pactes són per a complir-los. Aleshores, jo pregunto, d'on ixen els diners? Si està tot ja més o menys així, el peix està venut. Després, el dia 14 d'octubre, el Bloc Coalició Compromís presentà per registre d'entrada la valoració del pacte del Partit Popular amb Pagalur. A dia d'avui, encara no se'ns ha contestat. Per tot això, el Bloc va votar en contra dels pressupostos, evidentment. Dir també que el Bloc podria votar a favor, sempre i quan se desfasa no el pacte en si, sinó que s'eliminen aquests avantatges de cara a les urbanitzacions, que siguem tots iguals, i a partir d'ahir el Bloc ja ho va dir en la seva campanya electoral i continua fent propostes, com ha demostrat en l'esmena presentada, i fent propostes que siguin bones per a tots, i manté la seva paraula de
que no siguin d'això, és dir, no passa res, dir vostès a gestionar i a presentar propostes que si les presenten bones nosaltres les votaríem a favor, igual que de qualsevol altre partit. Dit això, res més, sols em queda, com és el punt més important, i després potser no n'hi ha pregs ni preguntes, més extraordinari, felicitar des del bloc Coalició Compromís, vull felicitar a l'interventor, perquè com soc regidor nou, jo també li he pegat la palissa. Un poc menys que Paz, però la veritat és que pensem que tenim un bon professional, igual que el senyor secretari, que també sempre que ha anat mateix. Però ara és el moment del senyor interventor. I a tots en general, bon Nadal, i a veure si el 2012 fa recapacitar un poquet i fan una política un poc més social. Moltes gràcies.